la Teresa Vinyoles Vidal, medievalista, el Museu d'Art de Girona em va encarregar que preparés una visita guiada de les peces del museu en clau de dona. És a dir, que us dono la benvinguda en aquesta visita que farem amb l'òptica de història de les dones. Si aquest capitell procedeix de Sant Privat d'en Bas, és romànic del segle XII i representa unes dones i unes serps, unes dones envoltades de serps, de fet. La iconografia de dones i serps la trobem a l'antiguitat clàssica grega, dones amb serps a Creta, per exemple, etc. I representa el mite de la deessa Mare. La deessa Mare surt del caos primigeni, no? Surt la deessa Mare que comença a dansar i amb aquesta dansa del seu moviment surten unes serps. Aquesta serp, la fecunda, surt un ou, que d'aquest ou sortirà tot, o sigui, és l'origen de tota la vida i l'origen de tot. Aquesta és la idea de la deessa Mare en la iconografia grega. Evidentment, a l'edat mitjana ja ha canviat, o sigui, les serps que en època antiga no tenien un caràcter nociu perquè, per exemple, el déu de la medicina està representat amb una serp, era l'origen de la salut, de la vida, la serp, en la mitologia grega i fins i tot en la història de la medicina, encara veiem la serp com a representant de la farmàcia, etc. Doncs aquesta idea antiga, a l'edat mitjana es gira i tant les serps seran malignes per la idea de la serp tentadora d'Eva i les dones, que eren l'origen de la vida, seran també nocives. De manera que, sobretot, se'ls dona dos, diguem-ne, vicis a les dones, que és la luxúria i la maledicència. I aquí veiem que hi ha una serp que mossega la llengua, que representa que la dona és mal parlada, la maledicència, que parla malament de tothom, etc. I l'altra que li està xopant el pit, és a dir, té a veure amb la luxúria, amb el cos de la dona, que ja ha estat maleït. Llavors, una mica la literatura medieval va portant cap a la idea de la dona negativa i de la serp negativa. I us he portat una frase de Francesc Eiximenis, del gironí Francesc Eiximenis, del segle XIV, quan ja realment la dona queda plasmada a tota la literatura europea, que diu el següent: com que la dona va creure més en la serp que en Déu, li és donat com a pena que sigui sempre serpentina i verinosa, en tant que del cap fins als peus no hi hagi lloc que tot no sigui verí i mort dels homes. Per defalliment de seny, la dona és gran parlera i no perdona just ni a pecador. No és el món malícia per damunt de la malícia de dona. Llavors veiem com s'ha girat. Continuem trobant dones i serps, però ara amb una lectura molt diferent de l'època clàssica. Si mirem l'altre costat del capitell, ens dona una lectura molt interessant. A l'altre costat del capitell hi ha uns homes d'església, hi ha uns sacerdots. Amb la hipòtesi que aquest capitell estès la part de les dones i les serps a fora, mirant el món, i la part de dintre, amb els homes d'església mirant a l'interior del temple, representaria el mal, que són les dones i les serps, que estan a fora del temple, i el bé, que són els homes d'església que estan a dintre del temple. O sigui, hi hauria aquest simbolisme també d'aquestes imatges. Bé, l'Església Oriental va ser la primera que va començar el culte a la Mare de Déu, però va ser a partir de l'any 431, en el Concili d'Efes, que es va declarar a Maria com a Mare de Déu. Però aquest culte a Maria, a Occident, va tardar bastant a arribar perquè a l'Occident d'Europa estava molt arrelat el culte a la deessa Mare. Va ser en el moment carolingi
a partir de l'any 800, que va començar el culte a la Mare de Déu a Occident. Això va ser lent, aquest culte a Occident a la Mare de Déu. I sobretot, va arrelar moltíssim a partir del segle XII amb els monestirs del Cister, a través de Sant Bernat, que va realment promocionar el culte a la Mare de Déu. A partir d'època carolíngia i sobretot a partir del segle XII es van multiplicar els temples dedicats a la Mare de Déu i les imatges que es veneraven de la Mare de Déu. És interessant perquè molts d'aquests llocs on es troben petites ermites o santuaris o monestirs dedicats a la Mare de Déu eren llocs de culte antic dedicats a la deessa mare, com passa a Madremanya, per exemple. O sigui, que Madremanya vol dir Mater Magna, no? Aquí també la teniu, la Mare de Déu de Madremanya. És a dir, que reneix aquest culte en llocs de vegades misteriosos, en llocs de boscos, de muntanyes, parlem de Montserrat, de Núria, etc. O sigui que ens trobem amb aquests cultes. I es va ser un culte molt popular a partir del segle XII, sobretot entre les dones. Arreu del país trobem aquestes imatges de Mares de Déu romàniques o de tall romànic. Aquesta concretament és de les que en diem d'estil garrotxí, perquè són molt freqüents a la Garrotxa. Són imatges de culte popular. No estan fetes per un artista reconegut, sinó que la fusta l'ha tallat algun artesà del país. I si ens fixem en aquesta Mare de Déu que representa la seu de saviesa, sempre aquesta és el nen que beneeix, amb una mà, amb l'altra mà aguanta el llibre que representa la saviesa, com aguanta el llibre aquí baix, toca el llibre, volem dir, aquí hi ha la veritat, aquí hi ha el coneixement. Però aquesta Mare de Déu, tot i ser la seu de saviesa, etc., és una Mare de Déu molt popular. Representa realment una pagesa amb un mig somriure, amb un vel tradicional del que portaven les dones casades a l'època medieval i ens representa un aspecte molt popular. Va ser venerada sobretot per les dones que en l'època en què les Mares de Déu les van vestir, o sigui, va arribar un moment en què, sobretot a partir del segle XVI, etc., que els van vestir amb roba. La Mare de Montserrat anava vestida, els hi posaven un vestit a sobre. Llavors, les dones de la comarca anaven a la Mare de Déu de les Aguges, que és el nom veritable és Aguges, però elles li van posar el nom d'Agulles perquè els hi sonava millor, no? I canviaven les agulles que portaven en el seu vel per les agulles que portava el vestit de la Mare de Déu, perquè les protegís, perquè les ajudés. És interessant perquè aquest model, el model de la Mare de Déu que l'Església va promoure, sobretot a partir d'aquesta època que hem dit, era un model de protectora, més que un model per, diguem-ne, seguir, perquè era impossible seguir el model de la Mare de Déu nascuda sense pecat, mare i verge, etc. Les dones no podien arribar a aquest model, diguem així, per agafar-la com a mostra, però sí que el que podien és demanar la seva protecció. Llavors ens trobarem al llarg del museu també moltes vegades aquesta mare protectora. Hem dit ara mateix que la Mare de Déu no podia servir com a model per les dones, perquè era impossible imitar-la. En canvi, l'Església va promoure el culte a les santes que sí que es podien imitar i que podien servir de model, sobretot la santa que veurem ara com a model per educar les noies joves. Bé, les santes que l'Església medieval proposava com a model per les dones no eren les dones fortes de l'Antic Testament, sinó dones submises a la voluntat de Déu, noies que havien rebut el martiri per preservar la seva virginitat, alguna pecadora arrepentida. Aquests eren els models que proposava l'Església per les dones, sobretot per l'educació de les noies. Proposava aquestes verges, màrtirs,
de l'època romana, com és el cas de Coloma. Coloma és un personatge llegendari, fins i tot no sabem quin nom tindria ni si va existir. No en tenim cap fiabilitat del seu culte a l'època antiga ni de la seva existència. Sembla que Coloma és un sobrenom que es dona a una noia pura i bonica. Aquesta seria una mica el model que proposa l'Església d'una possible màrtir del segle III, que no s'ha pogut documentar històricament. Tot i això, a tota Europa hi ha un culte molt gran a Santa Coloma, hi ha esglésies de Santa Coloma dedicades a aquesta santa a tota Europa. Entre les moltes esglésies dedicades a aquesta santa hi ha la de Siurana a l'Empordà, que és la imatge que procedent d'aquesta església ara comentarem. Coloma era una noia que no només era virtuosa, sinó que era molt bonica. Llavors, les seves imatges sempre representen una adolescent que té totes les característiques físiques de la bellesa de l'època. Per veure una mica quin era l'ideal de bellesa de l'època, he portat el text de la descripció de la princesa Carmesina en el Tirant-lo blanc. Els cabells que de rossor resplendien com si fossin madeixes d'or, los quals per iguals parts departien una clenxa de blancor de neu, passant pel mig del cap. Fixeu-vos com té la clenxa al mig també, que és l'ideal de bellesa perquè diuen que només les dones de cara perfecta poden portar la clenxa al mig, perquè les cares no són ben bé iguals un costat de l'altre. I si hi ha imperfeccions amb la clenxa al mig es veuen de seguit. En canvi, la bellesa perfecta sempre permet portar aquesta clenxa al mig que porta la Santa Coloma o que portava la princesa Carmesina. Estava admirat encara de les celles que parien fossin fetes de pinzell, llevades un poc en alt, els ulls que parien dues esteles rodones, relluents com pedres precioses, no pas girant-los vigorosament, més refrenant, graciosos amb el seu esguard. Parien que portessin en si ferma confiança. El seu nas era prim i afilat, i no massa gran ni poc, segons la llindesa de la cara, que era d'extrema blancor de roses amb lliris mesclada. Les mans eren d'extrema blancor i carnudes, que no s'hi mostrava os ningú, amb els dits llargs i afilats i les ungles canonades. Aquí, desgraciadament, les mans només en podem veure una d'ungla ben canonada, les altres estan mutilades. Aquesta imatge aniria policromada, veiem que la capa portaria un to vermell indicant el martiri. Bé, aquesta seria l'ideal de bellesa del segle XIV, del segle XV, explicat en aquesta imatge, explicat en el text del Tirant-lo blanc. I les nenes, les noies, eren educades amb aquesta imatge, per un cantó, de puresa, de fe, i per altre, de seguir aquests cànons de bellesa, perquè no només rebien una educació moral per part dels predicadors i per part d'aquestes imatges que elles veien a les esglésies, sinó que també eren educades a casa per les seves mares, que els ensenyaven com tenyir-se els cabells d'arròs, com depilar-se les celles, com pintar-se els llavis o pintar-se les ungles. Aquesta imatge és prou coneguda, és l'escena de la visitació, però el que no és habitual és trobar-ho en una tomba, és a dir, mai és un referent mortuori aquesta imatge. O sigui que no sabem, està una mica fora de context, diguem-ne, no? Ho trobem en els retaules que representen la vida de la Mare de Déu, etc. Però no ho trobem mai com a signe funerari, en una tomba. I en aquest cas és la tomba d'un eclesiàstic. De tota manera, em limitaré a comentar el simbolisme d'aquest abraç. S'estan abraçant, són dues dones que s'estan abraçant, Maria i la seva cosina Elisabet. Veiem que es donen un bes a la boca, com era normal a l'edat mitjana per saludar-se
És un fet habitual en aquells moments i veiem que representa una escena de l'Evangeli de Sant Lluc. L'àngel li diu a Maria: Elisabet, la teva parenta, també ha concebut un fill en la seva vellesa, i aquest és el 6è mes de la que era dita estèril. Maria es posà en camí i se n'anà adelerada a les muntanyes a una ciutat de Judà. Entrà a casa de Zacaries i va saludar a Elisabet. Aquesta escena representa això. Maria, embarassada, se'n va corrent a veure la seva cosina pujant a les muntanyes, evidentment a peu. Aquí veieu com la idea de la muntanya queda representada amb aquests aglans que es veu, aquesta mena d'alzina amb uns aglans que es veuen en el fons, o aquest roure, vull dir, està a la muntanya, i Elisabet ens diu que està de 6 mesos. Maria es va estar 3 mesos amb la seva cosina. Per tant, què vol dir això? Doncs que Maria ajudarà a la seva cosina fins al moment del part. És a dir, serà una mica aquesta feina que feien les dones, d'acompanyar altres dones en les seves malalties, en els seus embarassos, en els seus parts. Representa la sororitat, la solidaritat entre dones, és un simbolisme realment extraordinari. El bisbe americà Fulton Sheen deia, parlant d'aquesta escena: aquest va ser, sens dubte, un dels moments més bells de la història, que la prenyada va trobar-se amb la prenyada, quan les gestadores de fills es van convertir en els primers herals del rei dels reis. És una abraçada plena d'afecte humà, però també plena de simbolisme. Als darrers segles medievals trobem en la documentació dones solidàries que acompanyen altres dones en els parts, en les malalties. Una cosa interessant que he trobat en la documentació hospitalària, per exemple, és que hi ha menys dones ingressades en els hospitals medievals que homes. I per què? Les dones no es posaven malaltes, les dones no eren pobres per anar a l'hospital. Evidentment, la pobresa afecta moltíssim a les dones, però les dones tenien muntades unes xarxes de solidaritat i rarament anaven a raure a l'hospital. I això penso que és aquesta idea de la sororitat, de la solidaritat entre dones que perviu, i aquesta imatge tan repetida a la iconografia medieval representa aquesta solidaritat. Bé, una de les imatges de dones més sorprenents que hi ha en aquest museu és aquesta dona que acompanya a Sant Martí. Sant Martí de Tours va tenir molta culte a tota Europa. Era el patró dels pobres, repartia, veiem aquí com reparteix la seva capa amb un pobre que va nu i li dona la seva capa. El que no és habitual en absolut, i no ho he trobat enlloc més, és que una dona acompanyi aquesta imatge del Sant de Tours. És a dir, no apareix mai una dona. Llavors ens hauríem de veure per què aquesta imatge ens representa una dona al costat del Sant Advocat dels Pobres. Per un costat, podia ser la donant que hagués fet fer aquest relleu, però ni aquest relleu no té no és una obra artística rellevant, ni ella és una dona que sembla que tingui mitjans per poder fer una escultura. Llavors jo em decantaria, vist que amb la vida de Sant Martí tampoc lliga aquesta figura femenina, em decantaria per veure l'origen d'aquesta taula, d'aquest relleu. Aquest relleu es va trobar a Girona, a la zona de Sant Pere, i aquí hi havia l'Hospital dels Pobres. Podem donar la hipòtesi que això era una imatge que presidia l'entrada a l'Hospital dels Pobres, amb Sant Martí, el patró dels pobres, que hi lliga perfectament, i després ens donaria una lectura de qui pot ser aquesta dona. Eren aquestes dones que cuidaven dels malalts. A Europa, a partir de finals del segle XII, es va iniciar un moviment bastant gran que va aparèixer a Flandes, però es va escampar per tota Europa, que era el moviment de les beguines,
que tenien cura dels malalts, sobretot dels leprosos, a les lleproseries d'arreu d'Europa, i tenien cura dels malalts en general. Aquestes dones, les beguines, si bé no portaven hàbit perquè no eren monges, o sigui, de fet, no feien vots, vivien al mig del món i es dedicaven a les obres de misericòrdia. Les trobem aconsellant a altres dones, les trobem pregant pels morts, les trobem enterrant en els ajusticiats, que no podien ser enterrats, però algunes veïnes van demanar permís per poder enterrar els penjats a les forques. Vull dir, els trobem practicant totes les obres de misericòrdia. I entre aquestes obres, doncs, cuidar dels malalts. Bé, doncs les beguines estaven integrades a la vida urbana, treballaven amb les seves mans. Com he dit, es dedicaven a obres de misericòrdia fora de qualsevol jerarquia. Per tant, l'Església sempre les va tenir com a sospitoses i a la llarga va fer tancar el moviment, si bé en alguns llocs va continuar fins pràcticament al segle XX, com a la zona de Flandes. Aquesta dona va amb un mantell curt, amb les mànigues que se les pot arremangar, és a dir, que està preparada per fer una feina manual. Les dones, fixeu-vos amb les Mares de Déu que hem vist, o amb altres santes que van amb un mantell ampli, llarg. Aquí no, aquí va amb un mantell curt, amb una màniga que es pot arremangar, és a dir, que pot treballar manualment i es pot dedicar a tenir cura dels malalts. Aquesta seria la meva hipòtesi a l'hora d'interpretar aquesta imatge bastant sorprenent. Bé, per acabar aquest recorregut de la història de les dones a través d'algunes peces del Museu d'Art de Girona, farem un salt en el temps i en l'estil i veurem un retaule gòtic dedicat a una santa, a Santa Cristina. D'aquest retaule dedicat a Santa Cristina, potser el que sorprèn més és la seva procedència. Es va trobar en una petita ermita tocant el terme de Corçà, al Baix Empordà, i clar, no procedeix d'una gran catedral ni d'un gran monestir, sinó d'una ermita petita. No se sap qui és el seu autor. S'han donat algunes possibilitats d'en Miquel Torell o d'en Pere Terri, però realment no se sap qui va ser el seu autor, ni tampoc els seus promotors, és a dir, qui va fer pintar aquest magnífic retaule. Santa Cristina, al contrari que Santa Coloma, la tenim documentada històricament. Seria una màrtir del segle III de Bolsena, en Laci, italiana, no? I la tenim documentada des d'antic perquè en el segle IV a Bolsena ja hi havia culte damunt de la seva tomba. Per tant, hi ha un culte ja des de molt antic i ens dona la versemblança de la seva existència. Tot i que els seus martiris, no els comentarem, però són bastant inversemblants i deriven d'altres martiris que sempre es van repetint al llarg de la història d'aquestes màrtirs de l'antiguitat. Però sí que la seva vida ens dona unes possibilitats d'agafar la seva biografia. La seva vida queda representada en el centre. Una dona que llegeix, una dona culta. Aquest retaule, en l'època en què es va fer aquest retaule, al segle XV, poques dones sabien llegir i escriure. I entre les poques que sabien llegir i escriure i que han escrit i que han deixat una obra magnífica, la primera obra feminista de la història és Cristina de Pisan. Precisament jo voldria fer una lectura d'aquest retaule, de la predel·la, sobretot d'aquest retaule, agafant el llibre de Cristina de Pisan, La ciutat de les dames. El seu pare va tancar Cristina en una torre, acompanyada d'unes noies que li feien de companyia, que li feien d'ajuda, i les va tancar en una torre. Ella s'havia convertit al cristianisme i el seu pare va posar a la torre un altar amb ídols perquè adorés en els ídols. I ens diu Cristina de Pisan. Cristina va agafar l'encens
com si anés a adorar els ídols. Es va agenollar davant una finestra que mirava al cel i amb els ulls girant al cel va retre homenatge a l'Etern. Les seves companyes li pregaven que no servís al déu estranger, sinó que oferís sacrificis als déus dels seus pares, perquè si arribava a saber-los el seu pare, que era un magistrat, les portaria totes a la perdició. Ella es contestava que com podien adorar a tants déus si de Déu només n'hi havia un. Aquesta és com predica ella, està predicant a les altres noies. Veiem com realment la predel·la està explicant el mateix que en aquella època a París està escrivint Christine de Pisan. Llavors va veure des de la finestra que hi havia pobres al peu de la torre on estava tancada, hi havia pobres que demanaven caritat i ella no sabia què fer per poder-los ajudar. Llavors va agafar els ídols que eren d'or i plata en els que volia el seu pare que adorés, els va trencar a trossos i els hi va tirar perquè se'ls repartissin entre els pobres. És a dir, ens trobem amb una dona lletrada, amb una dona de fe, amb una dona de caritat, que finalment va ser martiritzada pel seu propi pare. Cristina se'ns presenta com una noia sàvia, il·luminada, amb el seu mestratge a les seves companyes, les està il·luminant, les està ensenyant, dona el moll als pobres i triomfa damunt de la violència. I Christine de Pisan acaba aquest relat, aquesta pàgina de la seva ciutat de les dames, amb una oració. Oh, benaurada Cristina, mira com som de feliç de poder consignar i incloure la teva història en la meva obra. Prega per nosaltres, les dones. Bé, espero que us hagi agradat i us hagi interessat aquesta visita al Museu en Clau de Dona. Hem vist unes quantes peces. Us convido a venir a veure el museu, que realment és molt interessant. Moltes gràcies.